abans de l'Ajuntament teníem les ganes d'impulsar la col·laboració amb la societat civil en matèria de protecció civil, i donat que també existeix a la nostra ciutat una associació de voluntaris de protecció civil que ja està registrada, que hi ha alguns membres de les quals avui estan aquí presents i agraeixo que puguin acompanyar, proposem al ple de l'Ajuntament l'establir una vinculació entre aquesta associació i l'Ajuntament, de manera que de forma oficial doncs passi a ser l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil d'Olot. La vinculació i reconeixement comporten l'establiment d'un conveni de col·laboració en les dues parts que es recullen, entre altres, aquests temes, no? El que, primer, reconeixer que la màxima responsabilitat de l'actuació en termes de protecció civil recau en l'alcalde de la ciutat, i per tant, en conseqüència, aquesta associació només actuarà a petició de l'alcalde o bé del regidor del qual delegui, que en el moment sóc jo, mentre tingui la seva confiança. I el seu àmbit d'actuació és el de la nostra ciutat, tot i que també és sol·licitud d'altres municipis, i previ consentiment de l'alcalde sí que es podrien fer serveis fora de l'alcalde. De què estem parlant quan parlem de protecció civil? Normalment descrivim dos tipus de situació. Una dels que tots desitgem que no passi, que són emergències, i els serveis ordinaris, que són els que normalment doncs, sí que es poden considerar de forma habitual a la nostra ciutat. No? Serveis ordinaris són aquells en els quals es consideri necessària la presència dels voluntaris degut a possibles riscos que poden generar doncs, les aglomeracions de persones, per exemple, en celebració de carrers o altres, i després això ja es faria a petició de les entitats de la ciutat. En totes les actuacions dels voluntaris hem d'entendre que la seva col·laboració és de forma desinteressada i altruista. Creiem que poden fer una gran tasca de suport en esdeveniments que tenen lloc a Olot i concentrin un gran nombre de persones. Podem pensar en esdeveniments com la Trail Walker, la mitja marató, curses ciclistes, la ruta de Carnestoltes o uns actes de la Festa Major del Vallès. Recordar, només per si hi hagués algun dubte, doncs que els voluntaris de protecció civil no són ni policies, ni bombers, ni especialistes sanitaris, encara que alguns d'ells ho puguin ser, i que la seva actuació sempre està subordinada als especialistes, evidentment, i de forma molt i molt especial, menys important en casos d'emergències. Tots aquests voluntaris, per poder actuar al carrer, per poder donar suport, han de rebre obligatòriament abans d'entrar en servei una formació que es fa per part de la Direcció General de Protecció Civil. Per tant, estarem parlant de voluntaris formats en les seves tasques específiques. En què consistirà la col·laboració de l'Ajuntament? La col·laboració de l'Ajuntament es concreta doncs, en la contractació de l'assegurança que cobreixi la seva actuació i en la cessió de material que prèviament s'hagi doncs, acordat amb l'associació i que es tingui una disponibilitat pressupostària de seguir. Per tant, els acords que proposem que s'adoptin són vincular l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil d'Olot doncs, als plans de protecció del municipi d'Olot, aprovar el conveni que s'adjunta i la comunicació als estaments oficials oportuns. Mario, penso que sempre és bo que hi hagi persones a la ciutat disposades altruistament a ajudar els altres. Sempre i quan consensuat amb l'Ajuntament, com ha dit el senyor Ferrés, i a l'hora de prendre decisions importants, doncs serà el nostre Ajuntament el que hagi de prendre les decisions. Per tant, voto a favor. Sí, en el mateix sentit, agrair que hi hagi gent que estigui disposada a dedicar part del seu temps en benefici del comú i que quedi clar que no fan tasques pròpies dels treballadors municipals, sinó que són personal de suport, col·laborador i sempre desinteressadament. Agrair que hi hagi, insistim, que hi hagi voltins i voltines que tinguin ganes de col·laborar en el benefici de tots els voltins i les voltines. També estem a favor. Gràcies, senyor Molleres. Sí, el 100% d'acord amb les paraules del senyor Ferrés, que segur que si totes són en aquesta línia, comptarà eternament amb la confiança del senyor alcalde. Des de Plataforma per Catalunya donarem suport a aquest col·lectiu de voluntaris que en situacions de necessitats o emergències, sempre, a requeriment i sota les ordres de l'Ajuntament, ofereixen serveis altruistes a la societat. I estem d'acord. Moltes gràcies, senyor Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. En tot cas, doncs, la meva felicitació al nostre grup, tant per l'equip
de govern en aquest sentit per tirar endavant aquest conveni, com també pels voluntaris doncs, de, en aquest cas de Protecció Civil que han tirat endavant aquesta iniciativa. Pensem que és una iniciativa molt, molt lloable, això dignifica la ciutat i aquestes propostes són molt interessants perquè a més fan pedagogia, fan una ciutat més cívica i millora la convivència de la ciutat. Potser la senyora Sala, amb aquella seva proposta dels joves que potser no sé què, també podrien prestar serveis per Protecció Civil. No? Per tant, són possibilitats doncs, que això ho pot permetre. En tot cas, sí que donaria l'equip de govern, que jo demanaria a l'equip de govern doncs, que sigui sensible i que en tot cas també procuri mitjans econòmics per poder tirar endavant aquestes tasques que s'han desenvolupat des de aquest voluntariat. Gràcies. Sé que hi havia hagut un grup de Protecció Civil que havia funcionat durant un temps, que encara fins ara ha anat fent tasques i, evidentment, agrair moltíssim i felicitar la gent doncs, que ha tornat a voler agafar aquesta responsabilitat per donar-li un altre impuls. I jo crec que això que han dit doncs, la resta de portaveus, això dignifica la ciutat. Els agraeixo molt el fet que, perquè sé que diversos estan aquí entre el públic, els agraeixo molt doncs, el fet aquest de voler col·laborar, de que tornem a tenir o que continuem tinguent una bona plantilla de gent de Protecció Civil i, en fi, segur que faran una gran feina. Moltes gràcies. En principi, no hauríem de posar la vostra votació, sinó que també l'aprovaríem per unanimitat.